doble parada d'aniversari als propers minuts. Atenció, 700 anys. Qui fa 700 anys? Ho descobrirem els propers minuts amb aquesta doble aturada que farem d'una banda als estudis de Ràdio Ciutat de Tarragona. Adrià Requesens, bona tarda, bon dimarts. Bona tarda. 700 anys, eh? I no són 700 pocs. Anys són... No són 700 anys, eh? Deixem que saludi també a la nostra companya de la Narva Ràdio de Reus, l'Angie Aramayo. Angie, bona tarda, bon dimarts. Molt bona tarda, Eduard, igualment. Tu t'imagines la bufera que necessites per apagar 700 espelmes d'un pastís d'aniversari de 700 anys? No, ni l'espai per tenir un pastís també molt, molt gros. Home, podríem fer servir... Saps aquelles bufadores que fan servir els jardiners, no? Quan és la tardor que cauen les fulles i van pel carrer, apreten com un botonet i van tots els pàmpols cap amb un racó. Amb allò podríem fer bufar totes les escames. En fi, va, recuperem el tema. Adrià, qui fa 700 anys? Doncs bé, recentment, de fet, a Tarragona doncs, es parla molt de 700 anys. Podríem pensar que es tracta de la celebració de l'arribada del braç de Santa Tecla a la ciutat, doncs, que suma aquesta efemèride. Però avui ens volem centrar concretament amb el Gremi de Pagesos de Sant Llorenç i Sant Isidre, que precisament doncs, van participar en aquesta comitiva i per això tenen aquesta referència a la seva existència. I volem celebrar-ho i parlar doncs, també de la recuperació aquest diumenge del tradicional acte dels Tres Tombs amb els nostres convidats. D'una banda, saludem a Pere Joan Sala, és el vicepresident del Gremi de Pagesos de Sant Llorenç i Sant Isidre. Molt bona tarda. Molt bona tarda. I també ens acompanya el Jordi Batet, que és membre del Gremi i, en aquest cas, doncs, coordinador directe d'aquest acte. Molt bona tarda, benvingut. Bona tarda. Abans que tot, doncs, felicitats, perquè ara, com ho deia l'Eduard, 700 anys no són pocs, són 7 segles d'història, doncs, com dèiem, es remunta doncs, aquesta referència de la participació també en aquesta comitiva del trasllat, de l'arribada del braç de Santa Tecla a la ciutat. Pues sí, el Gremi de Pagesos doncs, som l'entitat, de moment, la més antiga de Tarragona, que tenim el títol, el tenim junt amb els nostres amics dels pescadors, que celebrem tots dos, i la ciutat de Tarragona, celebrem els 700 anys de l'arribada de Santa del Braç de Santa Tecla, i les dues entitats celebrem també 700 anys d'història del primer document escrit, que és justament l'arribada, o sigui que la comitiva que van vindre des de Constantí a Tarragona amb el braç de Santa Tecla, portaven darrere d'aquesta comitiva la bandera del Gremi de Pagesos. El que vol dir que si ja tenien bandera i ja hi havia tota una comitiva, vol dir que som molt més antics que els 700 anys. El que passa que és el primer document escrit amb el que surt el Gremi de Pagesos escrit. Que per llavors, si no m'equivoco, es deia cofredia d'hortalans? Sí, hi havia dos grups, diguéssim, dos grups de pagesos, que eren els hortalans, uns eren els propietaris i els altres eren els que treballaven. No? I com sempre, doncs, les coses se van igualant. I es van ajuntar totes les dues cofradies i es van fer doncs, el Gremi de Pagesos, que tenim la nostra seu al carrer Art de Sant Llorenç i tenim una església de títol particular a la que doncs, és la nostra seu i que convidem a tots els tarragonins que ens vulguin acompanyar. Senyor Batet, una edició enguany de recuperació doncs, després de la pandèmia. Doncs, en aquests 700 anys d'història ja hi ha hagut altres parades també. Sí, bueno, va haver, per com diu el Pere Joan, el temps de la guerra, no? Llavors, torna a haver una recuperació l'any 45, sí, l'any 45, crec, i llavors torna a haver una altra parada i va ser sobre els 75, sí, no? Sí. Per ahí va ser, i que es torna a reprendre, i Pere Joan va ser un dels pioners de tornar a reprendre els Tres Tombs aquí a Tarragona. Mm. Érem una mica més jovenets i era el moment en el que es va recuperar amb el sacrifici popular, tant la mulassa com l'àguila, com tot. Es van anar recuperant tot el sacrifici i nosaltres doncs, vam recuperar la festa dels Tres Tombs. Una festa que doncs, aquest diumenge es recupera després d'aquests anys de pandèmia, com dèiem, i que se recupera en el format a l'antiga. Això què vol dir? Bueno, a veure, si anem a veure l'antiga costa molt perquè resulta que avui en dia a veure, el trànsit que ja circula per Tarragona, bueno, tancaríem Tarragona
la blindarien, no? Això es tracta que antigament, i per això està documentat per un soci, Joan Sales, no? Soci número 3 del gremi, en què ens explica, d'ell ja de jovenet, que se sortia de la part alta de l'arc de Sant Antoni, no? I s'arribava fins al mercat. El mercat de llavors feien a Ballaruca i tal, no? I s'arribava al Serrallo. El Serrallo llavors agafaven, tornaven i una altra vegada a l'arc de Sant Antoni s'entregava un farsó llavors. Això ho ha explicat. I si està documentat i sèrio. No? Clar, nosaltres fer això, doncs clar, seria, doncs ja dic, tancar a Tarragona. Treure tots els vehicles de la ciutat. Treure vehicles de la ciutat per poder passar. Aleshores, doncs, bueno, resulta que també amb aquestes també hi ha, que també Joan Sales ens ho explica, no? El sorteig del porquet, que és algo que també recuperem. Perdona que em vagi passat per davant, però recuperem una part del recorregut, que seria sortir del Roqueral, no? Llavors, els genets que sortiran amb la bandera i per on sortiran de dins, de prop de l'església ja, per anar en comitiva, baixarem llavors pel que és allò de Sant Antoni, no? I entrarem a Girona i farem Rambla. Però ja aquest tros ja és l'antic, no? Uh-huh. Faltaria arribar, doncs, bueno, dins el mercat, i avui en dia que està tancat per obres, per les obres del carrer Canyelles. Del carrer Canyelles. Per tant, la idea seria, de cara a anys vinents, doncs, tornar al mercat i poder fer... Exacte. Podríem, però, clar, això... Poc a poc. Poc a poc, no? Això, doncs, bueno, recuperem aquest això antic, llavors també recuperem el sorteig del porquet. No? Al mercat. Això i sí. Llavors, clar, això ho han dividit en tres parts, no? Perquè, clar, diumenge, fer el sorteig del porquet no té sentit si el mercat està tancat. Llavors ho hem partit, que el divendres farem també un compte a comptes, que això, sí, això ho hem afegit, això és nou, no? Que parla sobre un roquet, que el tro, que ve de fora, ve de passar a veure uns amics a Tarragona, no? Llavors se troba que ells s'abasteixen, se posen embudats i tal, i diu, però on hi entereu? I clar, i diu, van a la festa, i és la festa dels tres torns, no? Tot això t'ho redueixi, però bueno. Uh-huh. Per tant, un canvi de... Bàsicament, el que hem fet ara ha sigut allargar la festa dels Tres Tombs, que la fèiem un diumenge. Exacte. Ara, jo crec que els tarragonins, doncs, ho hem allargat a 15 dies, perquè ja tenim, des de la setmana passada, exposada una petita col·lecció de carros a l'empresa municipal de mercats, i allí tenim tres carros que representen les tres forces, diguéssim, de transport que hi havia a l'antiguitat, que és el mercat, els carros de verdura, els carros del peix i els carros de la carn. Llavors, doncs, durant aquests 15 dies, doncs, queda exposat, queden tots els carros, tota la gent que va a Tarragona a comprar, els hi regalarem un número perquè es pugui sortejar aquest sorteig del porquet, que no, verdaderament, no se sortejarà en porquet, sinó que per els animalistes es posarien una mica empatadets. Bueno, impossible, avui a dir. I suposo que se sortejarà un pernil i, sí, sí, i alguna coseta així per recuperar l'antic. Això se farà a través d'una recreació, no?, teatral. Amb... Sí. No, bueno, no, de moment, bueno, no és la recreació, sinó bueno, és el que deia, que tot això anava incluït dins del que era els Tres Tombs, no? El que passa que antigament el sorteig s'ha fet abans de que se fessin els Tres Tombs, el dia abans. Perquè, bueno, antigament tenim d'això que se venien les butlletes. Com, a veure, en aquella època, no? Se diu que no tenien tele. I, clar, i era el que passejaven un porc i un cabrit, sí, per la part alta, no? I això se venia abans de Sant Antoni. Perquè, bueno, per Sant Antoni era una festa gran, no? Que es feia avall també, no? Els dies abans, previs al Sant Antoni. Llavors, nosaltres això ho hem adequat, no? Ho hem fet vindre bé i feu, doncs, el dissabte. Sí. Llavors, és una petita comitiva, no? Sortim d'allà al Roqueral i baixarem per fer una miqueta l'acte amb dos carros, el panó, no? I, bueno, i les pobilles. I pobilles d'aquí a Tarragona. Sí. La pobilla i l'hereu. No? Uh-huh. Llavors, bueno, allí farem el sorteig, no? Farem uns parlaments també, que explicarem una miqueta la història també a través del nostre president, no? Raül Font i el Didac Nadal també,
que explicant també el que és el sorteig de, amb el bombo, el bombo que és l'original. El tenim exposat al mercat. Sí, que té més de 150 anys. Exacte. I el tenim exposat perquè el gent ho vegi. Ah, el que passa és que el sorteig no es farà així amb aquest bombo, però es farà doncs, amb les butlletes i les matrius de sempre. El que sí que la cosa teatral la posarem als organitzadors, que enguany tots estrenarem una camisa de traginer, amb l'escut del gremi i el mocador de traginer, que llavors doncs, sí que tots, ara sí que serem verdaderament traginers, carreteros, no? Exacte. Pel que estem veient, vull dir, hi ha moltíssima implicació, no?, de diverses persones. Sí. Per fer-nos una mica la idea, de quants carros, de quants animals, de quantes persones estem parlant per dur a terme una... Sí, això el Jordi ens explicarà, però aquest any li hem donat més importància al desveniment de celebrar els 700 anys, però que només en deixem que vinguin carros, de carros puros, diguéssim, no? que siguin de pagès, que siguin... Ah, hi haurà una mica de tot. Sí, no, perquè hi ha carros que no són els que tocaria, no, que se salten. Què vol dir, a veure, això de carros puros o carros no puros? Bueno, s'ha explicat. No, bueno, potser m'ho he explicat una mica malament. A veure, hi havia els traginers antics, que són aquests carros que, diguéssim, el Seur o un d'aquestes, no?, de paqueteria, que anava pues, cap a la ciutat, Barcelona, on fos i tal, no? Pues, aquest any, pues, clar, hem decidit més aviat que sigui el carro de pagès. El carro de pagès és un carro d'escala, no?, que servia, pues, amb el pagès hi servia per anar a mercat, no?, o per importar mercaderies. Bueno, pues, podia anar al bosc, carregar llenya, o podia, amb els cops, la verdura, no?, no? El del peix també, pues, tots són carros d'escala. Ara, anaven carregats de diferent manera. En quant, doncs, nosaltres traiem bastants carros d'escala. També n'aportem d'escala, però també carregats, no?, amb llenya, amb fruita, no? I llavors també, bueno, perdona, aquí m'he oblidat una cosa, però no tenim el teu. Ara entenc per què ens diu lo teatral. Bé, el grup Bravium de Reus. Això ho deia. Ara, veus? És que jo ara dic, a veure, per on m'ha agafat, no? Sí, sí. I és el Bravium de grup, molt maco, per cert, no? Home, i tant. Els coneixem bé, sí? Aquí, la gent del Bravium. Molt macos, perquè vam estar en converses amb ells i tal, i ells ho van agafar molt bé. I contents de vindre aquí a la ciutat de Tarragona. I bueno, ells interactuaran entre el públic, no? Pues jo he vist com ho fan molt bé i dono una mica d'alegria. De joc. De joc i tal, pues allí amb les taronges o pes i tal. I això ajudarà a l'agermanament entre Reus i Tarragona, que som amics tots, sí, i no hi ha d'haver cap rivalitat. Això del Pau i el Pere, que hi havia antigament, sí, que ells no ho saben, que eren els que parlaven del futbol el dia següent del diumenge d'haver jugat. No? Pau i Pere connectaven a través de la ràdio, no? I feien la crítica, no, d'una a l'altra. No? Per tant, quants carros seran en total? Pues, sí, més o menys calculem, perquè clar, hi ha uns que ja ens han dit que venien, altres estan trucant i avui mateix me n'han trucat d'Igualada, no? Però, bueno, serem, jo crec, sobre alrededor d'uns 45 carros i sobre animals, doncs jo calculo, doncs, bé, sí, doncs uns 60-70 animals podem arribar a ser. Clar, tot això, molta gent... Si es contem nosaltres, som més animals. Quina importància té aquest acte? És a dir, quin és el seu origen? Què representava fer aquest acte dels Tres Tombs? Tres Tombs venia de que, bueno, la festa de Sant Antoni, bé, tot va relacionat amb la festa de Sant Antoni. A veure, tot això, jo històricament tinc entès i d'allò que se celebra més a la part de Barcelona, no? El mercat de Sant Madí i tal, on que un genet feia tres voltes davant de l'església, llavors s'adonaven toms a la parròquia de Sant Antoni, feien els Tres Toms i tal. Tot això és allà. Llavors això ja s'estén per Catalunya, no?
arribar doncs, bueno, a totes les poblacions i tal, d'aquí ve l'origen. Clar, és una festivitat, Sant Antoni. Bueno, és una festivitat que, igual que Sant Cristòfol amb els cotxes, que ara ja no se celebra tant, però abans de beneir, doncs sí. Sant Cristòfol, ai, perdó, Sant Cristòfol se venien els cotxes. Llavors, doncs, amb els carros, que era, és l'animal de companyia que tenien els masos, que els cavalls eren, doncs, era la seva eina de treball, i a més era un cavall formava part de la família igual, perquè vivien del cavall i transportava, i era un si, la casa que perdien el cavall, perdien una de les principals peus d'entrada de diners, i es cuidava el cavall més que el propi pagès. Llavors, per Sant Isidre, doncs el que es feia era sortir a beneir, es venia el carro, se posava tot ben net, ben els guarniments ben brillants, i es portaven a beneir, que bàsicament a Barcelona feien els tres tombs a la plaça, i nosaltres el que fèiem era, des de la part alta, esperava on era el mercat, que el mercat sempre ha sigut la peça clau on ha servit com a epicentre, perquè és on se porten les mercaderies a vendre. I llavors s'arribava fins al Serrallo, perquè també era un altre lloc on era una entrada de diners de tota la venda del peix. Ara hauríeu d'anar a la plaça dels carros. Així, exactament. Així es veu ara la diferència que hi havia entre els tons del que es feia, no? Que era un tronc sol. No? Baixava, feia tot aquest recorregut, no? I era un tronc sol. I a Barcelona era els tres tons. Ja dic, després s'exporta. I dèieu que és un acte que s'ha anat extenent arreu del territori. Sí. S'ha anat conservant també de manera igual, perquè assenyaleu que Tarragona en aquest sentit hauria de ser la catedral dels tres tons. Perquè... Sí, bueno, perquè... Bueno, això és la vi nostre, això és la vi nostre. Bueno, perquè jo crec que... No, tot és bonic. Sí, bueno. Mira, primer perquè és la manera de treure un museu al carrer. O sigui, els nens ja no veuen circular carros ni animals. Museu itinerant. I llavors és un museu que surt i és el que dic jo sempre, dic que els nens, no hi haurà gallines, però els nens veuen que una gallina té plomes i no està penjada. Doncs de la mateixa manera, doncs els carros doncs era doncs, com el Museu de la Indústria a Terrassa, doncs, els carros doncs, és un museu del transport de totes les mercaderies. Llavors, a veure, també hi ha que a Tarragona, vull dir, la gent que del món del carro, vull dir, els agrada molt vindre a Tarragona per el que és la Rambla. Perquè quan estan en altres pobles, com se fa per carrers i tal, no veuen res. I en aquesta manera, quan estan donant els tombs, se veuen un a l'altre, no? Quan passen per un costat i l'altre, i els encanta vindre aquí per aquest motiu. Bueno, tenim la millor Rambla de Tarragona, la millor Rambla de Catalunya, la més llarga i per nosaltres la més maca. Llavors, volia fer un incís també, perquè tenim novetats també. Tenim novetats amb una cosa que s'ha recuperat també, que va haver un temps que es va deixar, que no sabem el motiu, va ser la presència de la Guàrdia Urbana. No? I enguany, dos agents de la Guàrdia Urbana muntats també aniran al principi de la desfilada, no? Uh-huh. També recuperem la bandera, que bé deia ell, no? Amb tres cavalls, amb uns guarniments fabulosos, no? I estarà portada per tres membres del gremi. No? També llavors les pubilles, també tenim pubilles enguany, que hi ha amb el carro d'aquests carros d'escala, no? Hi ha pubilles que són de Tarragona, venen de Santa Coloma, venen de Solivella, venen de Cambrils, no? Mm-hmm. Perquè la Maite, la que se n'ocupa del pupillatge, i aquí feia una crida, que a veure si la gent també, per part d'ella, que hi ha pubilles però no tenim hereus. Mm. S'ha pubilles... de recuperar també, Eduard, s'ha de... Això s'ha de conservar. Sí, sí, no, però és algo que em deia... Fem una crida, fem una sí, crida, sí. Sisplau. Perquè, a veure, m'estava dient la Maite i té tota la raó, diu, és que tu a Saragossa vas i al Pilar i veus que tu ets vestida i tal, no? I ells també, els manyos i tal, no? València, el mateix, no? Per Falles, tal. I aquí, sembla, costa molt, no? De crear aquest ambient de català, no? I això, clar, volia que fes una crida amb això, que la gent s'animi. Doncs vinga, va, fem aquesta crida, defensem això, recuperar els hereus i les pubilles. La pubilla és l'hereu. No ens podrem allargar, hem de marxar a publicitat, però ha estat un plaer escoltar-los. I a més, sempre que sigui per recuperar aquestes tradicions
pagès, aquestes tradicions, aquesta memòria, de, sigui amb els Tres Tombs o sigui amb d'altres iniciatives que facin això, honrar la feina ben feta de tots els que ens van precedir. Ara hi moltíssim. Les espelmes dels 700 anys les bufarem amb el bufador dels plegavellanes. Doncs vinga, va, queda dit. Marxem a publicitat. Agraïm moltíssim al Joan Sales i també en Jordi Batet que ens hagin acompanyat.